I després de navegar una estona, o una bona estona, arribem a Esna. Esna és allà on hi han clavat el temple de Edfu. Edfu és un temple dedicat al déu Horus, un dels millors temples conservats del país. És el segon més gran d'Egipte, només superat pel temple d'Amon-Ra en Karnak. El temple d'Edfu, dedicat al déu Horus, com ja havíem dit, és un dels temples millors conservats de tot Egipte, gràcies a haver estat cobert de sorra durant segles. Una de les seves curiositats és que conserva inscripcions molt detallades que expliquen rituals, mites i fins i tot receptes de perfums sagrats. El temple mostra amb precisió la batalla mítica entre Horus i Set, representada en nombrosos relleus. A l'entrada, dues enormes estàtues d'Horus en forma de falcó vigilen el recinte amb majestat. També destaca el naos, de granit negre, on es guardava la barca sagrada utilitzada amb les processons. Gràcies al seu excel·lent estat, és un lloc clau per entendre l'arquitectura i les creences de l'antic Egipte. La foto. Digo. Una estona més navegant i arribem a Kom Ombo. I aquí a Kom Ombo hi ha el temple de Kom Ombo. És un dels llocs més singulars de l'antic Egipte, situats a la riba del Nil al sud d'Assuan. Va ser construït durant l'època ptolemaica entre els segles II i I abans de Crist i es caracteritza per la seva estructura doble. El temple està dedicat simultàniament a Sobek, el déu cocodril, o sigui, el cap de cocodril i el cos de persona, i a Heroais, o sigui, a l'Horus antic, cosa que va donar lloc a dos santuaris simètrics. Les seves parets conserven relleus molt detallants, incloent-hi representacions mèdiques i rituals únics. A prop del temple es va trobar un conjunt de mòmies de cocodril actualment exposades al Museu de Kom Ombo. Avui és un dels monuments més visitats de Núbia i un testimoni fascinant del sincretisme religiós de l'època.
Bon dia al dematí. Són les 6:30 del dematí i hem arribat a Abu Simbel amb l'estany aquest al llac Nasser aquí. I a darrere, doncs, com no podia ser, Abu Simbel. Abu Simbel. Fantàstic. Meravellós. I allà baix hi ha el temple de la Nefertitis, la primera dona d'en Ramsès II. El temple d'Abu Simbel és un dels llocs més impressionants d'Egipte i amaga curiositats extraordinàries. La més famosa és el fenomen solar. 2 vegades l'any, els primers rajos de sol penetren fins al santuari interior i il·luminen les estàtues de Ramsès II i els seus déus preferits. A més, el temple va ser traslladat completament als anys 60 per evitar que quedés inundat pel llac Nasser en una operació internacional sense precedents. Just al costat hi ha el temple petit, sovint confós amb el temple de la Nefertitis, però sí està dedicat a la Nefertitis, la primera esposa de Ramsès II. La seva gran curiositat és que Nefertari hi apareix representada a la mateixa mida que el faraó, un honor excepcional en tot l'art egipci. Tots 2 temples formen un conjunt únic que mostra la grandesa, l'astronomia i el simbolisme del nou imperi. El poble nubi, originari de la regió situada entre el sud d'Egipte i el nord de Sudan, és una de les cultures més antigues i fascinants del Nil, coneguts pels seus colors vius, la seva música i la seva arquitectura tradicional. Els nubis han mantingut una identitat molt pròpia al llarg dels mil·lennis. Parlen llengües nubienses, diferents de l'àrab, i conserven costums ancestrals relacionats amb la família, la festa i l'hospitalitat. Una de les grans curiositats és que moltes comunitats nubies van ser desplaçades als anys 60 amb la construcció de la presa de Suan, quan el llac Nasser va inundar els seus pobles originals. Tot i això, han sabut preservar la seva cultura, la seva música i l'art de pintar les cases amb motius simbòlics. Avui dia, el poble nubi és un exemple de resistència cultural i un tresor viu del patrimoni egipci, del que no és absent el turisme. I avui visitem un poble nubi amb les seves característiques i amb les seves coses molt interessants. Y ahora vamos a un 4x4. Mira, mira, mira qué 4x4. Entiendo yo lo del concepto 4x4. Toda la tribu. Terreno, Toda la tribu estamos aquí. Mira qué motazos, mira qué motazos. Bonito, bonito. Wow, wow. Dios mío.
plegat. El gran caos, el gran caos. El gran caos. I arribat al vespre, un vol de nit per la ciutat d'Assuan. Visita amb una mesquita molt important i un vol pel Gran Bazar, on el regateig és el number one. Molt maco tot plegat.